Hola, molt bona nit. 21 dels 27 regidors que configuraran el nou Ajuntament de Terrassa s'estrenen en la vida política. Un terç del nou consistori seran, doncs, cares noves. La repassem tot seguit, abans altres titulars i comencem. La plaça de Salvador Dalí tindrà un nou escenari més gran i més ben ubicat. Els treballs tenen un pressupost de 44.091 euros, van començar la setmana passada i duraran dos mesos. Neix el col·lectiu Revolució Tèxtil per repensar la moda amb criteris ètics, socials i polítics. Al projecte s'hi poden trobar botigues, establiments de roba de segona mà i llocs on aprendre a cosir i arreglar peces. Minyons impulsa un projecte educatiu per difondre el món casteller i els seus valors entre els alumnes de secundària. Més de 50 estudiants de 5 centres de Terrassa aprenen a fer castells en uns tallers. Nou èxit de l'European Mummies Hockey Festival, que va acabar diumenge a les instal·lacions del Club Egara. Hi van participar 32 equips i més de 350 jugadores procedents de diferents punts de l'estat espanyol i també de l'estranger. En aquesta tercera edició es va posar de manifest un cop més el gran poder de convocatòria d'aquesta cita lúdica i esportiva. La JET jugarà a casa la permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Les egarenques van perdre el segon partit de la promoció de descens contra el Reus Deportiu i estan obligades a guanyar diumenge a Can Jofresa. Del nou mapa polític de cara al pròxim mandat, només 7 dels 27 nous electes tenen experiència com a regidors a l'Ajuntament de Terrassa. Dit en altres paraules, tres quartes parts del nou consistori tindran nous regidors que s'asseuran per primera vegada al Saló de Plens. Les eleccions han deixat una nova configuració del consistori, amb regidors que repeteixen 6, però també amb la majoria d'ells que s'estrenen. En total, 21 cares noves, 5 en el PSC, 6 a Terrassa en Comú, 3 a Esquerra Republicana Més, 3 a Convergència i Unió, 3 a Ciutadans i 1 a la CUP. Per part dels socialistes, dels nous regidors, 4 ja ho van ser en el passat mandat. Són l'alcalde Jordi Ballart, el professor Alfredo Vega, l'activista cultural Amadeu Aguado i l'advocada Lluïsa Melgares, una de les cares més conegudes de l'anterior mandat. A tots ells els acompanyaran 5 nous regidors que s'estrenen. Són Rosa Maria Rivera, llicenciada en Música i exdirectora del Conservatori. Maruja Rambla, llicenciada en Psicologia i presidenta de l'entitat d'ajut al toxicòman Alba. Noel Duque, de l'Esplai La Fàbrica de Can Tosell i president de l'Associació de Veïns del Barri. L'arquitecte i especialista en espai públic Marc Armengol també s'estrena en aquest mandat. Tanca la llista de regidors socialistes l'artista Jordi Flores. Els candidats de Terrassa en Comú que han entrat a l'Ajuntament són tots nous i estaran encapçalats pel seu cap de llista, l'arquitecte i urbanista Xavi Matilla. El segueix Emiliano Martínez, que havia estat president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, i pel politòleg i doctor en Psicologia Social, Marc Grau. Anna Rius, de Can Palet, està vinculada a la cooperació internacional i ha treballat en diferents projectes en l'àmbit de la salut. La segueix la professora d'Economia a la Universitat, Rosa García. Tanca la llista dels candidats escollits per a la coalició d'esquerres, el treballador social en diferents entitats de la ciutat, Xavi Martínez. Isaac Albert, antic regidor d'Esquerra Republicana, retorna a l'Ajuntament encapçalant aquest projecte junt amb Moviment d'Esquerres. En el segon lloc hi ha Carme Labòria, antiga tinent d'alcalde del PSC, que va deixar el partit 3 mesos abans de les eleccions. El treballador autònom i emprenedor Carles Caballero és president d'Esquerra Republicana a Terrassa. Tanca els electes per Esquerra el gestor cultural i gerent del Centre Cultural Josep Forn. La gran derrotada Convergència i Unió estarà representada per l'advocat i expresident del col·legi Miquel Samper, seguit per Dani Nart, entrenador de waterpolo del Club Natació Terrassa, i per Meritxell Lluís, llicenciada en Ciències Polítiques i Gestió Pública i amb una àmplia experiència política en el partit. Ciutadans s'estrena a l'Ajuntament amb 3 nous candidats. El cap de llista, amb amplis coneixements en electrònica industrial, Javier González, és militant des del 2006 i ha entrat a l'Ajuntament el tercer cop que es presentava. El segueix David Aguinaga, màster en comerç internacional, que ha treballat en el sector públic com privat. Tanca la llista d'escollits Carmen Ortuño, només un any a Ciutadans i experta gerent i administrativa.
La CUP estarà representada per la cap de llista, l'advocada i activista Maria Sirvent. El també advocat i regidor des del 1995, Gabriel Turmó, repeteix inicialment, aquesta vegada com a únic representant elegit pel Partit Popular, tot i que ha presentat la renúncia a la direcció de la formació política pels mals resultats obtinguts. I aquest matí s'ha celebrat la primera reunió dels nous membres de la candidatura socialista a les eleccions municipals d'aquest any, que formaran part del consistori, encapçalats per l'alcalde en funcions Jordi Ballar. Els membres del grup municipal han triat per unanimitat Alfredo Vega com a portaveu dels socialistes a l'Ajuntament de Terrassa. Vega, nascut el 1957, va entrar com a regidor l'any 2007. Al final de la legislatura 2011-2015, ocupava la tinència d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori i era també regidor d'Esports. Amb anterioritat havia estat tinent d'alcalde de Serveis a les Persones i tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals i també regidor de Districte. Deixem la política local i parlem ara d'urbanisme. La plaça de Salvador Dalí, al barri de la Cogullada, tindrà un nou escenari més gran i més ben ubicat. Els treballs van començar la setmana passada i duraran 2 mesos. La plaça de Salvador Dalí, al barri de la Cogullada, tindrà un nou escenari més gran i més ben ubicat. El projecte de millora, que forma part del programa Terrassa Barris en Marxa, dotarà l'espai d'un escenari més ampli que l'actual i més ben situat, donant resposta a una demanda dels veïns de la zona. Els treballs van començar la setmana passada i duraran 2 mesos. Se'n fa càrrec l'àrea de Planificació Urbanística i Territori de l'Ajuntament de Terrassa. La plaça de Salvador Dalí, situada a la confluència del carrer d'Edison amb el de mossèn Josep Moncau, comptava fins ara amb un escenari per actes públics, però la instal·lació no complia les necessitats dels veïns. Per aquest motiu van demanar la seva ampliació. Els tècnics municipals van estudiar la petició i van arribar a la conclusió que el millor era canviar-ne la ubicació. Per tant, el projecte de reforma vol situar l'escenari a l'extrem sud de la plaça, on actualment hi ha una jardinera en forma de mitja lluna. La nova construcció obligarà a desplaçar un fanal per garantir-ne la visibilitat. L'escenari estarà envoltat d'una barana per evitar caigudes i comptarà també amb una escalinata per accedir-hi. L'Ajuntament ha adjudicat l'obra a Infraestructures, Serveis i Obres Vallès per un import de 44.000 euros. Està previst que els veïns puguin gaudir de la nova instal·lació en un termini de 2 mesos. Comprar menys roba i fer-ho de forma més conscient i amb criteris ètics i socials. Amb aquest esperit neix a Terrassa el col·lectiu Revolució Tèxtil. Diversos establiments de la ciutat han sumat esforços per conscienciar els ciutadans i denunciar l'explotació laboral que pateixen milers de treballadors i treballadores al Tercer Món. El 24 d'abril de 2013 es va desplomar un edifici a Bangladesh i van morir 1.133 treballadors i treballadores que confeccionaven roba de diverses marques en condicions infrahumanes. A partir de llavors, cada 24 d'abril se celebra la Fashion Revolution Day per recordar aquella tragèdia i reflexionar sobre l'origen de la roba que portem. A Terrassa acaba de néixer el col·lectiu Revolució Tèxtil per repensar la moda sota criteris ètics, socials i polítics. Creiem que és millor fer menys consum de tèxtil i el consum que fas, que evidentment seguirem fent tots, doncs sigui una mica més conscient, una mica més ètic. En la pàgina web del col·lectiu es poden trobar botigues que confeccionen vestits sota criteris ètics i de proximitat, establiments de roba de segona mà i llocs on aprendre a cosir i arreglar peces. I que poguéssim visualitzar-lo perquè la gent pogués trobar-ho de forma ràpida, no? Un recurs més. Un d'aquests establiments que s'ubiquen al mapa de la ciutat és Ominid, al carrer Sant Pau 2. És una marca de roba i una botiga on 3 joves dissenyadors venen les seves creacions des de fa aproximadament un any. Ominid ha nacido intentando recobrar el valor de una prenda realizada aquí. Nosotros hacemos modelos exclusivos. Están diseñados, cortados, confeccionados, planchados, todo está hecho aquí. Y de nuestro producto solo hay 1 o como máximo 2. Es todo muy exclusivo, a un precio bastante asequible. La xarxa Revolució Tèxtil creix dia a dia i vol arrelar-se a la ciutat. De moment, el dissabte dia 16 ha participat en la nit dels museus, que en aquesta ocasió portava com a lema Museus per a una societat sostenible. Concretament al Centre de Documentació i Museu Tèxtil s'ha organitzat un mercat de proximitat. Yeah.
I un altre establiment que fa anys que treballa pel comerç just és Alternativa 3. Aquest dissabte aquesta cooperativa ha organitzat una jornada de portes obertes amb l'objectiu de compartir el dia a dia amb els assistents. Durant aquesta jornada s'ha ofert als visitants un tast de cafè i una de cacau ecològic de comerç just. També s'ha presentat una torradora i els assistents han pogut visitar les instal·lacions d'Alternativa 3 i degustar els seus productes. Alternativa 3 és una cooperativa que es dedica a l'elaboració pròpia de productes ecològics de comerç just des del 1992. El seu objectiu és la creació d'alternatives ecològiques i responsables als productes de consum habitual. Els seus valors són la qualitat, la innovació i la responsabilitat. L'hoquei herba, el bàsquet i l'atletisme protagonitzen els esports avui. Ens ho explica l'actualitat esportiva Joan Gutiérrez. Fins ara. Bona nit. El Club Egara va acollir des de divendres passat i fins diumenge la tercera edició de l'European Mamis Hockey Festival. Un cop més, aquesta jornada lúdica i esportiva va posar de manifest el gran poder de convocatòria. Més de 350 jugadores procedents de diferents punts de Catalunya, de l'estat espanyol i també de l'estranger hi van prendre part. Les instal·lacions del Club Egara van acollir fins aquest diumenge la tercera edició de l'European Mamis Hockey Festival, una jornada esportiva i lúdica dirigida a mares de més de 35 anys, que com a mínim en fa 10 que no practiquen l'esport de les TIC o que s'inicien ara en aquesta disciplina. Empezamos hace un año, así de una manera un poco tonta, pero muy emocionadas. Al principio entrenando solo un día a la semana, ahora ya son dos, haciendo nuestros pequeños partidos con otras compañeras también de Getxo. Y bueno, la verdad que esto nos está pareciendo un sueño, porque no pensábamos que íbamos a ser capaces de llegar a competir. Y no lo podemos creer, es hermoso la cantidad de gente, de equipos, de compartir todas las realidades, inolvidable. La verdad, nos vamos con un montón de cosas aprendidas y para llevar allá, para que los demás vengan también acá, entusiasmar a más gente que venga para acá. Aquest any ha augmentat el nombre de participants amb 32 equips i més de 350 jugadores, procedents de diferents punts de Catalunya i de l'estat espanyol, així com de l'estranger. L'acte central d'aquest esdeveniment va arribar dissabte al migdia amb la desfilada de tots els equips. En fi, és un moment molt especial per a totes nosaltres que portem un any preparant-ho. L'objectiu no és la competició, per això en diem festival i no és un torneig, és passar-nos-ho bé, disfrutar uns dies, desconnectar de les rutines familiars i aquest és l'objectiu. Més enllà dels partits, el festival ha comptat amb altres actes paral·lels, com un sopar i ball oficials, entre altres activitats d'oci, que no han fet més que estrènyer els lligams entre totes les participants. Els propers 12 i 13 de juny, la Federació Catalana d'Hockey celebrarà la cloenda de la temporada amb el 47è Festival del Hockey Català, que tindrà lloc a les instal·lacions de l'Atlètic. Qui va ser el president del Club Deportiu Terrassa per espai d'11 temporades, Santi Santanach, rebrà l'Estic d'Or, el màxim guardó de la Federació Catalana durant el tradicional lliurament de distincions que es fa a aquelles persones o entitats que han estat mereixedores de reconeixement per part d'aquesta entitat. Santi Santanach ja va rebre el passat mes de febrer el guardó com a millor exdirigent de clubs de 2014 a la 31a edició de la Nit del Dirigent organitzada per l'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport. Hi haurà tercer partit en l'eliminatòria entre la JET i el Reus Deportiu a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Les egarenques van perdre diumenge el segon partit de la sèrie i estan obligades a guanyar el darrer si vol seguir un any més a la màxima categoria del bàsquet català. La cita serà diumenge a les 6 de la tarda a Can Llofresa. La Joventut Esportiva Terrassa va perdre diumenge contra el Reus Deportiu el segon partit de la promoció per la permanència en caure per 45-38. L'eliminatòria, doncs, està empatada a una victòria, per la qual cosa el conjunt que dirigeix Jordi Segura està obligat a guanyar el proper diumenge a Can Jofresa si vol mantenir la categoria a la Copa Catalunya. La JET va trobar-se un rival que va incomodar molt amb la seva defensa. Les agarenques no la van saber trencar amb ràpides transicions en atac com és habitual en el seu joc, però tampoc el Reus ho va tenir fàcil per trobar bones posicions de tir. Amb un tempteig molt curt, empat a 20, es va arribar al descans.
La igualtat es va mantenir en el tercer període i a l'inici de l'últim, fins que van aparèixer les individualitats de les reusenques, especialment la de la seva pivot Nene Diamé, la tal des de la línia de triple i també sota els taulells, sumant 25 punts i 15 rebots. L'actuació d'aquesta jugadora va acabar amb la incertesa del final del partit. Diumenge, última oportunitat a Terrassa, partit que jugarà a les 6 de la tarda. Qui perdi, baixarà a la Primera Catalana. No deixem el bàsquet perquè la Federació Catalana va organitzar dissabte la trobada final d'escoles de bàsquet de Barcelona amb la col·laboració del Màgic Badalona i l'Ajuntament de Badalona. Hi van participar més de 100 equips i prop de 1.200 participants de la província, entre ells les escoles de bàsquet del Club Natació Terrassa i del Social. Les 14 pistes habilitades a les instal·lacions del Màgic Badalona i als voltants del pavelló olímpic de Badalona van albergar més d'un centenar de partits. La jornada va representar la cloenda de la temporada dels jugadors més petits i la culminació de les trobades d'escoles de bàsquet de Barcelona. Sempre hem donat la importància que es mereix l'esport base. Està clar que no direm que aquí tindrem potser grans jugadors d'èlits, però sí que tindrem jugadors i jugadores que durant molts anys podran practicar l'esport, en el bàsquet concretament, que és el que més ens agrada. Muntar una activitat d'aquesta, independentment de la quantitat de gent que movem des de la federació, és una gran alegria. Dissabte, els camins rurals que transcorren per la zona de Torrebonica es van omplir d'atletes que van participar a la tercera edició de la cursa de l'exercici físic i càncer. A més de la carrera, hi va haver una caminada popular per deixar ben clar la importància de l'esport en la prevenció del càncer i també d'altres malalties. La Masia Can Viver a Torrebonica va ser dissabte el punt de sortida i d'arribada de la tercera cursa de l'exercici físic i càncer, organitzada pel Consorci Sanitari de Terrassa amb l'Institut Oncològic del Vallès i el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. La cursa tenia un recorregut de 10 quilòmetres, la major part per camins rurals. Va estar dominada per Xavi Tomassa i Juan Pedro Mora, que la van encapçalar durant molts quilòmetres. Al final, el corredor de l'Atlètic Club Barcelona va passar primer per la línia d'arribada amb un temps de 35 minuts i 5 segons. Mora, del Iron with Leiva, va ser segon amb 35-34. A pràcticament 2 minuts i mig del guanyador va passar Diego Muñoz, del Corredors de Fons de Viladecavalls. En categoria femenina, victòria contundent de Mònica Ardit, amb un temps de 43 minuts i 3 segons. Van completar el podi Maria Ruiz, del Terrassa Esports, amb més de 2 minuts de la guanyadora, i Anna Cos, de Corredors.cat. Des de l'organització es fa una valoració positiva per l'alta participació. Molt contents d'aquesta edició. Una cursa una mica diferent, fora del casc urbà. Ens ha costat una mica també fer el circuit pel tema de dels arbres caiguts per les ventolades de desembre. Hem hagut de fer el circuit de nou perquè no podíem passar per diversos llocs, però bueno, hem intentat fer el millor possible el tema de circuit i bueno, per fer una cursa de 10 quilòmetres havíem de fer 2 voltes i crec que ha estat bastant bé. La jornada incluïa una caminada popular no competitiva de 4 quilòmetres i mig. Aquesta, amb inscripció totalment gratuïta, anava dirigida a un públic molt més familiar i amb un missatge molt més clar: la importància de l'esport en la prevenció del càncer i d'altres malalties. L'activitat física és important no tan sols pels pacients, sinó per tothom en general, perquè no tan sols és una eina clarament demostrada preventiva contra el càncer, sinó contra les malalties cardiovasculars, contra l'osteoporosi, contra malalties que realment són molt, molt freqüents. Entre la cursa i la caminada hi van participar més de 500 persones. Una cursa popular més, al que s'ha d'afegir l'hora al calendari ja habitual pels carrers o pels camps del voltant de la nostra ciutat. Vas participar, no, I, Joan? Sí, va ser participar. Dur. Va ser dura, exigent, però per una bona causa. L'important és participar, tant, molt bé. Vinga, Joan, vinga, més coses demà. Adéu. Gràcies. Més de 50 alumnes de secundària de Terrassa han après a fer castells gràcies a una iniciativa dels Minyons. Els tallers tenen com a objectiu difondre el món casteller i també els seus valors, com ara el treball en equip, l'esforç i la cooperació.
La colla castellera Minyons de Terrassa impulsa un projecte educatiu per difondre el món casteller i els seus valors entre els alumnes de secundària. Més de 50 alumnes de 5 centres de Terrassa aprenen a fer castells en uns tallers impartits per una desena de monitors i castellers. Aquests tallers permeten als alumnes d'entre 12 i 18 anys millorar en el desenvolupament de la seva educació i assumir valors com el treball en equip, la cooperació, la voluntat i l'esforç per millorar. Esperit de col·laboració amb els altres, de companyerisme, són valors que estan molt relacionats amb els castells, no? De treball en equip, de suma, d'aconseguir un objectiu comú amg el petit gra de sorra que pot aportar cada un des de la seva posició. Tots es corregeixen entre ells i bueno, utilitzen un bon to quan s'hi va malament o quan un no assoleix el que esperava. Tots som els que li donem un cop de mà i el recolzem. Llavors penso que sí que s'han transmès bé els valors que ensenyem en el fet casteller. Molts joves acaben per integrar-se en alguna de les colles castelleres de la ciutat. Però cuesta cuando te dicen sube. Sí, sí, me voy a apuntar en castells de Terrassa. Sí. Y luego, pues, entre una cosa y otra, pues, acabé entrando en los castellers de Terrassa al oficial. Y me gusta mucho estar ahí, está muy bien aquí. Com som com ara família, per dir-ho així, ens coneixem i sabem que la resta farà el millor per no caure i fer el millor. Després de 2 mesos d'introducció a les tècniques bàsiques per assolir un castell, els alumnes participen amb la colla dels Minyons de Terrassa en la Diada del Patrimoni a la Seu d'Ègara, un bateig casteller que culmina la seva iniciació en aquest món i enceta una llarga trajectòria d'afició castellera. Marxem ara fins a Sabadell, que els propers dies 11, 12 i 13 de juny tornarà a acollir una nova edició del Festival Embassat. Una trentena d'artistes passaran pels 3 escenaris a l'aire lliure distribuïts per la ciutat, a més del Club Krasna. El cartell d'aquest any inclou noms com Joan Miquel Oliver, Adrià Puntí, Pau Balbé o L'Último Vecino. Els propers 11, 12 i 13 de juny torna al centre de Sabadell una nova edició del festival de petit format Embassat i ja serà la 7ª d'aquest festival independent del Vallès. Una trentena d'artistes passaran pels 3 escenaris a l'aire lliure distribuïts entre els jardins de l'Espai Cultura, la Fundació Sabadell 1859 i el Mirador del Museu del Gas, a més del Club Krasna com a local on es tancarà la programació a partir de les 3 de la matinada. El concert d'obertura de l'Embassat, gratuït per als abonats, serà dijous en col·laboració amb Sona Nou i Enderroc, i comptarà amb Johnny Quid, els terrassencs Pantaleó, el tercer semestre i Miqui Puig, DJ Set. Divendres el festival s'obre al públic majoritari i ho fa amb 2 clars protagonistes, Joan Miquel Oliver i Adrià Puntí. Oportunitat única de veure un artista molt reconegut que realment potser s'ha estat injust, però és que també ha tingut una vida una miqueta controvertida. Però bé, és un dels artistes a tenir en compte dintre quan parlem de la música en català. I dissabte l'Embassat dedicarà les primeres hores de la tarda al públic familiar amb tallers i jocs per acostar la música als més menuts. Més tard serà el torn, entre d'altres, de L'Último Vecino, Pau Ballbé, Pau Roca i Núria Graham. El Museu del Gas acull i amb vistes a que som l'avançada aquest any, ens hem avançat en dates al Sonar, doncs molt d'artistes electrònics de Barcelona que tindran també el seu espai en el festival més important d'electrònica d'Europa o del món, que és el Sonar, que sempre també mira cap als artistes locals. Per segon any consecutiu, tota la programació actualitzada de l'Embassat estarà disponible a través d'una aplicació per a telèfons mòbils. Oberta la inscripció pel curs de disseny i impressió en 3D del NatTech. La segona edició d'aquesta acció formativa adreçada al professorat de secundària compta amb 30 places i s'impartirà tots els dijous del mes de juny. L'èxit de l'anterior edició entre la comunitat educativa ha fet que es torni a programar. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya organitzarà el mes de juny una nova edició del curs de disseny i impressió en 3D adreçat a professorat de secundària. La primera acció de formació s'està fent tots els dimecres del mes de maig i compta amb 35 inscrits. La bona acollida de la iniciativa entre la comunitat docent ha fet que se'n programi una segona edició. La inscripció estarà oberta fins a l'1 de juny. El curs té com a objectiu descobrir les possibilitats
potencialitats de la tecnologia d'impressió en la creació de prototips destinats a projectes escolars en un ampli espectre de matèries: tecnologia, educació visual i plàstica, matemàtiques i ciències. La nova edició del curs s'impartirà els dijous, els dies 4, 11, 18 i 25 de juny, de 4 a 8 de la tarda, i ofereix 30 places. El Mànec Tech té entre els seus objectius difondre el coneixement científic i tecnològic entre el professorat per tal que esdevingui un motor en la innovació educativa i transfereixi el coneixement a l'aula. El curs s'emmarca en el programa educatiu del museu i compta amb la col·laboració del Centre de Recursos Pedagògics Específics de Suport a la Innovació i la Recerca Educativa del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i amb el finançament europeu. El Teatre Principal s'ha omplert avui de música i veus amb la cantata Bruixes. 925 alumnes del cicle mitjà de 18 escoles de Terrassa passaran per aquest escenari durant 3 dies. Avui s'ha fet la primera funció. Els cantaires han actuat davant dels 600 familiars que han anat a veure'ls per mostrar el treball de tot un curs. 18 escoles de la ciutat al llarg de tot el curs han treballat la cantata Bruixes. En total, 925 alumnes de cicle mitjà d'educació primària representaran ara aquest espectacle sobre l'escenari del Teatre Principal. Aquest dimarts ha estat la primera de les 3 funcions de la setmana. En cada sessió, sobre l'escenari, 300 alumnes i a les butaques, 600 familiars. L'argument explica la història d'una parella que arriba a un poble on hi habiten les bruixes. Bruixes, un conte de pors, de prejudicis, de supersticions, però també un conte màgic, de somnis i esperances. Bruixes té com a protagonista en Miquel i la Maria. Es tracta d'una parella jove que es trasllada a Llers, un poble de Girona, en busca d'un lloc idíl·lic per viure, ara que esperen una bessonada. Allà hi trobaran la senyora Magdalena, una bona dona que els ajudarà en tot. Els farà comprendre que les bruixes mai no han marxat del poble. Bruixes no és ben bé una història de bruixes, però, eh? Més aviat ens parla d'allò que l'home és capaç d'imaginar, d'inventar, quan no entén les coses que passen. Els alumnes i els especialistes de música de cada escola han treballat les cançons i ara tota la feina es posa en comú. Durant la funció, la part instrumental ha anat a càrrec d'alumnes i exalumnes del Conservatori sota la direcció musical de la professora d'aquest centre, Rosa Rivera. L'espectacle compta amb la col·laboració de la secció de teatre d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i del Centre d'Arts Escèniques. La cantata Bruixes ha estat escrita per Ricard Gimeno i Jesús Nieto, música i text respectivament. Aquest és el 5è any consecutiu que el Teatre Principal acull una cantata d'aquestes característiques. Marxem i recordin que tenen més notícies, més informació al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i el YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Molt bona nit.